Maricel, les tres dines de l'orfanat o el perfum són només algunes de les obres on els germans Castells han participat dins la seva llarga carrera com a escenògrafs. Més de 35 anys dedicats al món del teatre, televisió i al cinema com a responsables de recrear aquells espais on passen les històries. Ara podem veure molts d'aquests treballs a l'exposició del taller a l'escenari, el record d'un conjunt de projectes que han quedat a la retina de tota una generació. Ah, sí, home, el que ha dit el Josep de la Comana de les Tres Dines són fonamentals en la memòria col·lectiva. Eh? Mm. Um, clar, és que hem fet molt i molt variat. I, I... Perdó, i treballar per Maricel, doncs, també va ser un punt molt important, tot i que, com diu el Jordi sempre, no vam fer el barco. Vam fer tot aquell envoltori, eh? Vull dir, perquè sempre se'ns atribueix i, i no, i vam participar-hi poquet en el barco. Però vam fer i vam fer aquell cartell meravellós que encara està, encara s'ha utilitzat en aquesta última representació i vull dir, és un cartell que forma part ja de l'iconografia del, la del país, no, de la memòria, del teatre. Només arribar una imponent entrada que havia estat exposada al Mercat de les Flors fa més de 20 anys ens obre les portes d'aquesta exposició. Un cop dins no sols podem veure alguns dels seus treballs o maquetes, sinó que també podrem conèixer la seva intimitat creativa, amb una representació del seu entorn de treball. Doncs bé, que agraïm al museu que ens hagi donat aquesta oportunitat d'ensenyar a Cardedeu la feina que fem, i amb la nostra gent que ens estima i que no tenen la possibilitat de, o per que sigui de venir al taller i de seguir-nos, doncs aquí els hi podem ensenyar eh, un petit racó de tot el que és la, la nostra feina i, i, bueno, i que hem fet una exposició, bueno, no sé si es pot dir exposició o mostra, de, de tot eh, aquest món que nosaltres tenim, que és el món del teatre, en el qual doncs, som uns, uns entusiastes, uns enamorats. Aquesta exposició es podrà visitar al Museu Arxiu Tomàs Valvei de Cardedeu fins al proper mes de març, una oportunitat única per veure en primera persona el treball d'aquests dos artistes, que ja formen part de la història del teatre del nostre país.